Des de l'Ajuntament de Reus volem donar un clar impuls a la bicicleta. Per això hi invertirem més d'1 milió d'euros per a fer el desplegament de la xarxa de carrils bici. És la inversió més gran que s'ha fet a Reus en aquest àmbit i això ens permetrà disposar de 30 quilòmetres de carril bici. A més, el que volem fer és transformar el model de mobilitat per fer-lo més sostenible i més eficient. Estem davant d'un canvi de model de mobilitat a la ciutat i això ho farem en 3 fases. La primera, enguany, ens servirà per resoldre la connexió nord-sud de la ciutat. La segona ens servirà per ampliar la xarxa de carrils ciclables, fent carrils nous. I la tercera ens servirà per relligar tota la xarxa de carrils bici i fer una xarxa més sòlida i que passarà per unir les rondes, l'Avinguda 11 de setembre, Avinguda Comerç i Avinguda Països Catalans.